Molts vins tenen alguna cosa a explicar, però molt pocs tenen darrere una història com la d'un Jean Leon. Jean Leon, a man, a time, a wine. Amant. Somiador, visionari, entusiasta, carismàtic, inconformista i triomfador. Ceferino Carrión va néixer a Santander i va viure una infància difícil, plena d'infortunis. El 1941, el tràgic incendi de Santander va reduir a cendres casa seva i les possessions de la seva família. De manera que es van veure forçats a mudar-se a Barcelona. I va ser des de la ciutat comtal on Ceferino Carrión va decidir canviar el rumb de la seva vida. Amb 19 anys, les butxaques gairebé buides i una maleta plena d'il·lusions, es va embarcar en un llarg viatge. Després d'una primera parada a París, va intentar travessar la Gran Bassa com a polissó fins a 7 vegades. A la 8ª, va aconseguir el seu objectiu i va desembarcar a Nova York. El primer que va fer en arribar va ser canviar-se el nom per Jean Leon i es va començar a guanyar la vida treballant del que podia. Va ser taxista, una cosa de la qual sempre es va enorgullir, i no va dubtar a treballar també com a recollidor de plats o cambrer. I va ser precisament al restaurant del Rockefeller Center on va començar a impregnar-se i a admirar aquella atmosfera que envoltava els actors que el freqüentaven. Un temps després va creuar els Estats Units d'est a oest i va arribar a la ciutat on la seva sort començaria a canviar. Hollywood. Una destinació que per la seva vinculació amb el glamour i el món de l'espectacle va fascinar profundament el jove Jean Leon. L'atzar es va posar definitivament de part seva quan va aconseguir feina al Villa Capri, restaurant de Frank Sinatra i del mític jugador de beisbol Joe DiMaggio. La discreció i la professionalitat de Jean Leon van tenir la seva recompensa. Ben aviat es va convertir en un dels ajudants de més confiança de Sinatra, que li va ensenyar a moure's en aquells ambients, on coneixeria moltes estrelles de l'època daurada del cinema, com ara Natalie Wood, Grace Kelly o James Dean. I precisament amb James Dean va materialitzar el seu primer gran somni, crear el restaurant més prestigiós de Hollywood, La Scala. A Time. L'1 d'abril del 1956 i ubicat en el cor de Beverly Hills, es va inaugurar La Scala. Aquest restaurant representava els anys 50 i 60 com cap altre espai. La seva decoració exhalava classe i elegància en cada racó. I entre els seus clients figuraven les celebritats més influents de Hollywood, de la música, de la política i de la societat del moment, com ara Marilyn Monroe, Sacha Gabor, John Fitzgerald Kennedy, Marlon Brando i Robert Wagner, entre d'altres. La fama que van adquirir Jean Leon i el seu restaurant La Scala va ser tan gran que es van convertir en personatge i escenari de ficció dels més cèlebres best-sellers d'amor i luxe, com demostren els escrits de Jackie Collins i Judith Krantz. Era l'època de l'American Way of Life en què tot era possible. Naixia el rock and roll, triomfava l'estètica del jazz i l'home arribava a la lluna. Sens dubte, la conjuntura perfecta per tal que el jove idealista Jean Leon fes realitat el seu primer somni. En els seus sopars, dinars i banquets, Jean Leon triava el vi acuradament. Sota el restaurant tenia un celler subterrani en què emmagatzemava unes 25.000 ampolles, entre les quals es podien trobar fàcilment els millors vins del món. Però ell volia més, de manera que es va llançar pel seu segon gran anhel, elaborar un vi que portés el seu nom amb el qual delectar la seva clientela selecta. A Wine. Jean Leon va començar a viatjar per tot el món per buscar una zona amb unes característiques específiques que li permetés elaborar un vi amb una singularitat, una personalitat i una identitat úniques. I la va trobar a Espanya, concretament a Catalunya, al cor del Penedès. De manera que el 1962, Jean Leon va adquirir 150 hectàrees de les millors terres de la comarca i un any més tard, el 1963, va fundar el celler al més pur estil Chateau de Bordeus. Davant de la sorpresa dels viticultors de la zona, va fer substituir els ceps locals per empelts de vinyes de Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc i Chardonnay procedents de prestigiosos cellers francesos. Una decisió insòlita que va donar lloc a l'elaboració dels primers vins de Cabernet Sauvignon i Chardonnay d'Espanya.
Els vins Jean Leon van ser els precursors del concepte Chateau o Single Vineyard, actualment conegut com a vi de finca. Aquesta certificació, concedida per la Generalitat de Catalunya, garanteix que els vins procedeixen d'una vinya concreta i tenen una personalitat única, fruit de les característiques de la terra, les vinyes, el microclima i la tasca humana. Fruit de l'adaptació als nous temps, els vins Jean Leon porten a terme des de 2008 agricultura orgànica en les vinyes i des de l'anyada 2012 els vins inclouen la certificació de producció ecològica en les etiquetes. A més, tots els vins són de producció limitada i cada ampolla està estrictament numerada. Aquest acurat procés de selecció i la qualitat i la personalitat dels vins Jean Leon són els responsables del seu actual prestigi. Sens dubte, la de Jean Leon és una història extraordinària narrada en apassionants capítols que es poden reviure a través de la seva gamma de vins. Gamma 3055. És la gamma més jove i atrevida en homenatge als inicis de Jean Leon. I és que 3055 va ser el número de la seva llicència de taxista a Nova York. Gamma vi de finca. Single Vineyard Wine. Vinya Le Havre. És el vi que pren el nom del port francès on Jean Leon va embarcar rumb als Estats Units per fer realitat els seus somnis. Vinya Palau. Ret homenatge al Palau de Santander, ciutat natal de Jean Leon. Vinya Gigi. La gamma de vi blanc elaborat en les vinyes que porten el nom de la seva filla. I el nostre vi icona. Vinya l'Escala. És el vaixell almirall de Jean Leon, batejat amb el nom del seu mític restaurant de Beverly Hills. Es tracta del primer Cabernet Sauvignon nascut a Espanya. Únicament s'elabora durant els anys d'una collita excepcional i cada anyada la seva etiqueta està il·lustrada amb les obres de prestigiosos artistes com ara Tàpies, Puigmartí, Casamada, Guinovart o Subirachs, entre d'altres. L'any 1980 va ser el vi triat per a la investidura de Ronald Reagan a la Casa Blanca. Des de 1994, any en què Jean Leon va confiar el seu llegat a la família Torres, el celler continua fidel a la filosofia del seu fundador. L'aposta per la innovació i l'elegància en tots els seus vins per continuar fent història. La història d'un home que es va fer ell mateix i que va lluitar incansablement per aconseguir els seus somnis. Jean Leon, a man, a time, a wine.